Ahir divendres els alumnes i professors de l'Escola Municipal de Música d'Olot varen fer el tradicional concert de Nadal a l'Església de Sant Esteve d'Olot. Hi varen actuar els conjunts instrumentals i corals del centre. Un total de gairebé 300 alumnes de totes les edats, els quals varen demostrar les seves qualitats com a petits músics. El repertori va ser de temàtica nadalenca i acabarà amb l'interpretació conjunta de tots els alumnes de la peça, Les figures del pessebre de Joan Llongueras. Mitja hora abans de començar el concert, els ministrers de l'Escola de Música varen fer una petita actuació davant l'església. Té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.